Som al Pitch Empat Lleida, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, s'està jugant la 13a edició del Campionat de Catalunya Dobles. Hi van participar un total de 260 jugadors i jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat. El divendres i dissabte, amb unes temperatures molt elevades per l'època de l'any que ens trobem, es va jugar la primera volta de la competició modalitat furbol, on cada jugador juga la seva bola i s'escull el millor resultat de la parella. Un cop finalitzada la primera jornada de joc, encapçalaven la classificació de manera provisional les parelles Curto i Fort, del Vilafortuny Costa Dorada Pitch Empat Club, i les locals Solís Moscatel i Moliner Jardí, tots amb 47 cops. Dissabte encara quedaven 98 parelles per jugar la primera volta i només 54 parelles accedirien a jugar la segona part del campionat. Un cop les 130 parelles van jugar la primera volta de la competició, els líders eren Juan Isidro Serra, del Pitch Empat Tenis Mora, i José Isidro Serra, del Pitch Empat Sant Cebrià, que van fer un gran resultat de 9 cops sota par, 9 pirdis i 9 pars. I en segona posició, en Jordi Serra, del Pitch Empat Tenis Mora, i en Daniel Jiménez, del Pitch Empat Gualta, amb un cop més. Cal recordar que Serra i Jiménez són els vigents campions d'aquesta competició i també van ser-ho el 2011. El tall que definia els jugadors que participarien a la darrera jornada va quedar establert en 51 cops. El diumenge, a les 9 hores en punt del matí, s'iniciava la segona volta del campionat, la modalitat més exigent de totes, la foursome, que s'executa un cop cada jugador fins a embocar la bola. El millor resultat d'aquesta volta el van fer Serra Jiménez, amb 4 cops sota par. Això va fer que es situessin al capdavant de la classificació general amb un acumulat de 12 cops sota par, seguits de Sánchez i González, del Pitch Empat Vallromanes, i el pare i fill Serra amb un acumulat de 8 cops sota par. Després que els jugadors agafessin forces i enmig d'una forta calorada, a les 14 hores del migdia sortien a jugar la última volta de la competició, també sota la modalitat foursome. Aquesta volta decidiria els campions. Serra i Jiménez sortien del tee de l'1 amb un avantatge de 5 cops. Al forat del davant, Moliner i Jardí anaven recuperant cops fins que al forat 13 les dues parelles empataven a 11 cops sota par. Al forat 14, Jiménez va fer el forat del 2, que trencava el desempat per un cop, i al forat 16, la parella Moliner-Jardí fa bogey 4 cops. A l'arribar a les dues parelles al tee del 18, la diferència era només de 2 cops. Els lleidatans acabaven al forat 18 amb un birdie, 2 cops, cosa que obligava els vigents campions a acabar amb un par, 3 cops, per no haver d'anar al desempat. Però com a grans jugadors que són, Serra i Jiménez van acabar el campionat fent un birdie i proclamant-se campions de Catalunya Dobles 2015 per segona vegada consecutiva. Ja havien guanyat el campionat de dobles en les edicions 2011 i 2014. Som amb els guanyadors d'aquí a Lleida de la 13a edició del Campionat de Catalunya de Parelles.
2 anys consecutius. A veure, com ho feu, això? Bueno, ens compenetrem molt bé. La veritat és que millor company que el Dani no ho podria tenir. Vull dir que amb ell ens ho disfrutem jugant i no ens veiem gaire, però quan ens veiem és que juguem molt bé. Sí, no, realment és jugar amb ell és un orgull i un plaer perquè és un gran jugador i és això, som amics. A part de companys, el més important és que som amics i juguem bé. Llavors, hem jugat, ens ha costat també, cada any ens costa, però aquest també pensava que ho teníem mig fet i no ens podem fiar mai perquè darrere hem vingut i hem tingut d'apretar al final. Alguna dedicació especial? Sí, a veure, un any més és dedicar-ho a la meva dona i als meus fills, perquè és estar fora molts dies, cada fi de setmana i bueno, costa sempre portar-ho. I a part d'això, doncs, bueno, tots els companys de Pitx Empat i els amics, més que res. Jo, la veritat és que aquest any li voldria dedicar sobretot a la dona del Dani, a l'Alba, perquè ha passat una mala època a començament d'any i crec que s'està recuperant molt bé i li vull dedicar especialment a ella, a l'Alba. La 13a edició del Campionat de Catalunya Dobles de la Federació Catalana de Pitx Empat. Jo penso que ha estat una excel·lent edició. Hem tingut 130 parelles jugant aquí a les Terres de Lleida, amb un cap de setmana molt calorós, molt calorós. 1.000 litres d'aigua hem repartit entre tots els jugadors perquè no es deshidratessin i poguessin tindre la competició en condicions. Han passat el tall, com era previst, 54 parelles i inclús el desenllaç final ha estat bastant emocionant perquè han arribat 11 sota, havia acabat una parella que anava davant del tee dels líders i els líders han acabat 13 sota perquè han fet verd ja l'últim forat, acabant com a campions. Jo penso que ha estat una magnífica edició del Campionat de Catalunya Dobles de la Federació Catalana de Pitx Empat.